Estem al Museu Marítim, però no sé si ho sabies, això és molt més que un simple museu. Són les drassanes reials de Barcelona, drassanes de reis catalans de la corona d'Aragó que van extendre per tot el Mediterrani al regne catalano-aragonès. Després de la conquesta de Mallorca per part de Jaume I el Conqueridor, Pere II el Gran se n'adona que és bàsic i fonamental tenir unes grans i majestuoses drassanes i Pere III el Cerimoniós s'encarrega de consolidar-ho. Serà bàsic i fonamental per extendre's per tot el Mediterrani. Es van començar a construir a finals del segle XIII i principis del segle XIV. Al principi es va aixecar com un conjunt de construccions adossades a les segones muralles medievals de la ciutat de Barcelona, amb fortificacions, torres de guaita i muralles definint un gran recinte. En temps de guerra aquest edifici també servia de fortificació. Aquest inici, les drassanes eren un espai obert i donaven a la mà perquè les embarcacions en poguessin sortir directament. Les naus amb sostre, els immensos pavellons gòtics on es construïen les galeres s'acabaren de construir cap al 1381. I és que sota d'aquestes imponents naus, aquests enormes arcs i aquests alts sostres s'hi construïen naus de guerra, les autèntiques naus catalanes temudes en tot el Mediterrani. Als segles XVI i XVII, el complex es va expandir significativament, constituint-se tot un pulmó econòmic i això responia a les necessitats de construir embarcacions de guerra i de comerç. Fins a mitjans del segle XVIII, les drassanes eren una gran fàbrica d'embarcacions que proporcionaven feina a milers de persones i això la va constituir com un motor econòmic marítim imprescindible per tot el país. En aquestes drassanes no només s'hi construeixen embarcacions, això també implicava portar fusta del Pirineu i del Montseny, cordes, veles, ferro i moltes coses més. Així és com els reis catalans es converteixen en uns pioners i acaben construint aquesta gran obra de l'arquitectura d'estil gòtic civil i militar, amb 8 grans naus d'uns 100 metres de llargada aproximadament cada una, i en cada una d'aquestes hi podien construir una nau diferent. D'aquestes drassanes en sortirien les naus que guanyarien les batalles a Sicília, a Nàpols, a Malta, i també s'hi origina la figura de Roger de Llúria. I és que Roger de Llúria, el nostre almirall més famós, no hagués pogut guanyar les seves batalles pel Mediterrani si no hagués sigut per les embarcacions que en van sortir d'aquí. Cap al segle XIX i XX, les drassanes van perdre el seu ús naval i es van transformar en un parc d'artilleria. I amb el pas del temps s'acabaria transformant en el Museu Marítim que tots avui en dia coneixem. Actualment, les drassanes són un monument històrico-artístic i estan declarades un bé d'interès cultural nacional. I fins aquí aquest primer capítol de les drassanes reials de Barcelona i el seu origen. Si t'ha agradat, deixa'm un m'agrada, però sobretot comenta'm si vols veure més parts d'aquesta gran construcció. Ens veiem, animals!